Federació d'Interpenyes compleix enguany el seu 5è aniversari. Des que va ser creada, ha tractat d'impulsar la tradició de la pólvora, que ha donat fama i universalitat a Paterna. Per a continuar amb aquesta tasca, hem organitzat l'acte d'avui. Com a president de la Federació d'Interpenyes, vull donar les gràcies a l'Ajuntament de Paterna per la seva ajuda, a la parròquia de Sant Pere per la seva col·laboració i, com no, a tots vosaltres per la vostra presència. Únicament em resta dir que des de la Federació d'Interpenyes anem a continuar treballant en el foment de tot allò que engrandisca Paterna i la festa del foc. Avui farem l'homenatge als homes grans i seran Severino Damián Polo, José Famuela Martínez, Pepe Huguet Martí, Antonio Guillén, José Luis Sánchez Acebo, Ernesto Martínez Benedicto, Carmen Martínez Benedicto, Juan Amán Moreno, que estará en el balcón, y Luis Camp Vivó, que serà avui el que farà la lectura del mar. Abans de l'inici, i tal com se feia antigament, es procedirà a la lectura del mar. Enguany té l'honor de llegir-lo el tirador i paterner Luis Camps. Amic Luis, quan vulgues. Moltes gràcies a tots i al senyor president per haver-me donat l'orgull i l'honor de poder-vos dirigir unes paraules. Poble de Paterna, tirador, paterners, va començar un acte entranyable i emotiu, un espectacle que ens connecta en els nostres orígens, en els antics rituals que els nostres majors paterners varen practicar en el foc. Un ritual sagrat que en tant orgull oferim al món sencer i mos observa en tanta admiració i respecte. Se va procedir a donar l'homenatge als homes grans, un sentit tribut als tiradors que mos han precedit, a aquells que han desenvolupat unes tècniques per a dominar el foc que ja varen iniciar generacions anteriors, als que els seus venerables arts i la seva particular destresa van forçar la festa del foc, varen atorgar una mesurada fama a l'acordat de Paterna i varen concedir un notable prestigi al poble sencer. Estos homes grans ja no participen en l'acordat, però sempre faran part d'ella i així ho rememorarem amb passió cada any que passe. Amb el beneplàcit de l'Ajuntament de Paterna i en esta plaça tan important de la nostra villa donarà començament este meravellós acte. La peça ha sigut motiu d'orgull per a generacions de paterners, en la que celebrem avui s'hauran de complir i respectar les normes següents. Primera, tota la plaça se considera a partir d'este moment zona de foc. Segona, els carrers adjacents passen a formar part de l'espai de risc i de perill. Tercera, en el recinte adequat a aquest efecte només podran quedar-se les persones acreditades. Quarta, els tiradors homenatjats recibiran per part de tots els presents la consideració i el respecte deguts, incluïts, com no, a Juanito. No podran introduir
produir-se articles pirotècnics de fora de l'organització. I sexta, queda terminantment prohibit llançar coets que no siguin els de la peça. Que el Santíssim Crist de la Fe i Sant Vicent Ferrer els protegisquen i els beneïsquen este foc. Tant de respecte llançarem. I per últim, recordar a mon pare en una frase famosa ja des de l'any 95. Xiquets, el que no vulgui pols... Gràcies, bona nit. ¿Qué es lo que tienes que decir? Anem a veure. La corda de avui en dia varia molt de la que se feia antes. Uy, una barbaridad. I què? Porque sí, I què? porque antes se tiraba la pesa, que ahora no va la pesa. Se tiraban menos cohetes antes que ahora. Y era molt diferent. Però els coets anaven més que d'ara. Prou. Anaven. Les femelletes també. Te'n recordes de com era l'acordar antes de guerra en el carrer Major? Sí, bueno, sí, home, pues, me recordo, sí, hi havia una corda. Hi havia una corda Ficava una corda de banda. que diuen el moment, Bueno, si li diu... que passaven la peça. La peça que era un carro de madera Un carro- i els coets No, damunt. no, però penjat, Penjats. Se corria i portaven 12, 24 coets, portaven. I anaven passant i anaven caient els coets. Pues yo creo, porque ahí habrá mucho que discutir, porque habrán muchos que pensarán que es así y otros que no. Yo creo que la cordá viene por el asunto de la pieza, lo que decimos la pesa, que eso va enganchado, la pieza va enganchada con una cuerda, y aquí, en la cordá de Paterna, pues estaba en lo que era el Horno del Sol antiguamente, que es esquina, en la misma esquina que está la Caixa, ahora, la Caixa esa de Cataluña, o no sé cómo se llama. Desde allí enganchaban la cuerda y paraba en Casa Bufa. Bufa es la finca esa nueva que hay de mármol. Iba así, cruzando así en diagonal la calle, y iba allí. Eso es la cuerda. Y yo creo que la cordá viene o deriva de la cuerda, de la cordá. Se dice cordá, si no es que, ¿qué explicación tiene una cordá de cohetes que van por el suelo si no hay ninguna cuerda? ¿Y los participantes? ¿Que Yo era todo el pueblo, son los clavarios? Los participantes antiguamente eran los clavarios, ojo, así como ahora hay peñas, antiguamente no habían peñas, no habían peñas. Antiguamente eran los clavarios, y después de los clavarios entraban la gente relacionada con los clavarios, amigos, familiares, y esos son los que hacían la cordá. Claro, los que entraban dentro de la cordá, a pesar de que en aquella época uno cualquiera podía entrar a la cordá. Tú podías entrar, como ahora que ponen vallas y municipales para que no entre nadie, no entra nadie. Antiguamente podía entrar quien quisiera a la cordá. Y lo que pasa es que yo entraba, por ejemplo, que no estaba invitado por ningún clavario ni por nadie, yo entraba a la cordá, pero yo no tenía derecho a sacar cohetes de un cajón, porque no era mío. ¿Pero coger cohetes de la pesa? Y de la pieza, los cohetes que caen los puedes coger. Claro, los que entraban en la época esa, cuando iba la pieza, pues sí, entonces caían los cohetes, los cogían ¡brum! Y los volvían a tirar. Era muy joven también, ¿no? Vuelvo a repetir, casi salía allí. Sí, los cogían los cohetes y eran cohetes, tal vez con las salidas más lentas, ¿os acordáis? Que se quedaban más tiempo en el suelo, los podías coger con más facilidad. Y bueno, sí te divertías cogiéndolos. Daba más tiempo que ahora eso es imposible, claro, eso ahora es una utopía. Pero entonces sí, no había la cantidad, había gente que entraba con camiseta de sport, como ha dicho mi tío. O sea que para entrar con camiseta de sport es porque los cohetes, la verdad, no habían tantos y había mucho tiempo para divertirse con ellos, ¿no? La diferencia es brutal de entonces, ahora ya digo, yo era un crío.
Y los cohetes más fallaban más también. Yo recuerdo que mi abuela me enviaba a coger cohetes para la escuela, para estar ella en la cámara, cosas. Y los que estaban buenos me los quedaban, no los quedaban, no los tirábamos los chiquitos, ¿no? Era diferente, era totalmente diferente ahora. Yo creo que en ese aspecto te divertías más, pero no era lo emocionante, como han dicho todos, ni esa pasión por el fuego, se verte envuelto en llamas como ahora. Era diferente. Por eso, como he dicho, entonces también desapareció la fiesta y el juguete. Que el cohete era mucho más lento, ahora el cohete es mucho más rápido. Una vez encendido no puedes ni cogerlo. Entonces la cordada también duraba más tiempo. Era para aquí, para allá, para allá. Ahora es una cosa, como dijésemos, simbólica, espontánea, fuerte, emotiva. Eso es la cordada. Lo que no podemos estar una cordada de 3 horas tirando un cohete aquí, uno allá, como después de la cordada. Entonces, sí, ahora la cordada es espontánea, 20, 25 minutos sin parar, que haya fuego. No podemos estar dentro de una cuerda tirándose 4 cohetecitos toda la noche y la gente ahí mirando. Ha de ser una cosa simbólica, espontánea, masiva, fuerte, eficaz, positiva, maravillosa. Bueno, jo tinc que parlar de la meva joventut en el sentit, parlant de sobre 16 anys, 17 anys. No sé si que anàvem a veure qui agafava o qui no agafava un coet. Jo me'n recordo que n'érem 3 i eren uns balillers, i anàvem a veure qui havia pogut. Però no perquè és per veure que en 3 amigatxos, que era Manolo el Gallo, Pascual el Olivero i el Ben de Merenda, però anàvem a veure qui havia agafat un coet o qui no. I entrava així, el que dia, entonces te donava temps a estar dins, i per a fora, i després vingueren que n'hi havia caixons dins, i és un poquetet més fort, però entraven en les botes sí, un pantaló i una camisa, tranquil·lament entraven a parells, i estaven sols en ells. I era molt bonic, n'hi havia molt cèlebre escrits que se aguantava, i no, aguanta el carro, i els altres, tira-li el carro avant, i què dius? En fi, el que passa, els xiquets el que volíem era això. Els xiquets ja eren majorets, 7 i 7 anys, ja eren almenys. L'escritx era molt bo. Sí. Molt bo. Jo crec que per mi, dels millors que ha portat la festa, per a mi, un dels millors que ha portat. És que entonces, així com ara n'hi havia 25 o 30 o 40 clavaris, en aquell entonces n'hi havia 15. Ah. Però molt poquets? Molt poquets. Pues això es costaria. Exacto, y esos señor ya eran... El rics de Paterna. Diguem, el rics de Paterna. Se tirava molt poc de coet, perquè valia molts diners i... I ells pagaven els coets. I ells se pagaven els coets. Pero eran 15 clavaris. 10, 15, de ahí ya no pasa nada. Se terminó la guerra, empezó otra vez como era antes. Se hizo la clavería, se acaban primero hacían todos los cofrades que querían ser y luego se hacía un sorteo para sacar los clavarios. Primero sacaban al clavario mayor y luego sacaban a los 16 restantes. Si uno decía no quiero ser, había de reserva que decían pues yo sí, sale. Porque aquello suponía pues un gasto bastante grande, el meterse ahí dentro. Tenían que pagar la cuota y de ahí tenían que salir los cohetes y todo, que el ayuntamiento no pagaba entonces nada. En aquella época el dinero escaseaba. Entonces salía todo de la clavería. Y eso es lo que hay. Pero es que antiguamente la cordada no la pagaba el ayuntamiento, mucho. Salía de los clavarios. De los clavarios. Eso fue lo primero que se hizo así.
pero después ya se metió el ayuntamiento, ya estaba subvencionada Sí, tanto, sí, sí. y después ya era todo. Eso es que no me acuerdo yo el año que fue el año ya. Eso ya fue con Borrell, con el señor Borrell. Ya la acordaba. Cuando ya estaba subvencionado todo, ya, con Borrell. Fue ya. cuando él pasó a Sí. a cogerla. Yo creo que antes. Yo creo que antes de Borrell, que es cuando entró la democracia... Sí, tenía una poquita subvención. Cuando entró la democracia de verdad, que es cuando vino aquí, estaba Bernardino de alcalde, entonces ya estaba subvencionada totalmente. Ya estaba. Lo que pasa que en una clavería que hicimos, que el clavario mayor era Chofret, ya ha fallecido el pobre, hicimos una reunión en el Capri con Bernardino, no con Borrell, Bernardino, y él quería que la clavería no tuviera ningún peso específico relacionado con los fuegos. Ojo. Y él quería quitar a la clavería del medio, y es lo que ha pasado ya, que ha llegado el momento en que los clavarios desaparecieron ya en sí, pero no tenían ya ningún peso. Nada. Él quería que la clavería se dedicara solo a la cuestión de iglesia, de esto, de lo otro, de lo que quisieras, de hacer espectáculos, pero en los fuegos ya no interviniera en nada. Y así fue. Ya llegó el momento que ya no intervinieron para nada. Bueno, no se'n recordeu de lo que se feia antes, després de l'acordar de fer la xocolatada? Això no se'n recordeu? Sí, que se'n recordem. Que tenia algo que veure en lo que se fa avui en dia? No. En absolut. Había una cosa pareguda que era recordar, que se para, entonces se feien els carrers de Paterna. En els 4 cantons se tiraven cohetes de la part de dalt, des del 2 de maig a cavalls, i nosaltres passàvem per dalt, i coses així, no? O el musical, el Palomo, això va ser posterior, el Palomo, que també se tirava. Sí, però aquestes quantitats de coet que se tiren avui en dia, no? No, era més difícil. Ara estan, per sort, les interpenyes, les penyes, connecten diners i compren més coets que abans. Bueno, i això d'anar al passacalle i anar... Che, dona'm un coetet, això per què era? Per tirar-los després. Exactament. I no en el passacalle, també en la corada te volien furtar cohetes per tirar-los después. Jo en el passacalle he sigut clavari i no he tirat en la vida un coet en tenalla. Siguent clavari, jo portava un que vestirava, però sempre anava a portar el caixós clavari. I és el que diu Ernesto, dona'm un coetet, dic, no, que és un del clavari. Jo no podia anar donant coets en tota la volta i després de dir-li al clavari, ja no l'he tinc. Punto. No, però jo me referia a això, demanar el coetet, per què era? Per tirar-lo endavant? Per tirar-lo endavant. Però no podies donar, Ernesto, coetets a tot el món, perquè els coets s'havien pagat el clavari, perquè antes anàvem a casa del clavari, que ell tenia confiança en tu, i tu te donaves 2 caixons, te s'endues a casa, d'allí ficaves a la corda. No com ara, era un altre sistema. Entonces, quan estava tirant en la corda, després que eixies a repostar per portar els coets? Clar. Després tenen Ell cada clavari que tenia el seu sense casa. Que voltaven en casa. Perdonem, tornem a redir. Jo anava a casa al clavari i replegava 2 caixons de coets, me s'endú a casa. I a l'hora de començar al passacalle, havia també un caixó de lujo que era pel clavari que jo portava i ell tirava. Però després jo ja replegava els 2 caixons i me s'endú al carrer Major. I en el carrer Major ja posava un caixó dins d'una casa i jo me quedava en una fora. I al cap d'un ratet, d'un quart d'hora o 15 minuts, o 10 minuts, etc., li tocava, me coneixia, per el casco, m'obria, me donava un altre caixó i el tirava. Però sempre anàvem a casa al clavari a per els coets. Intentar robar los cajones nos ha pasado en la corda. Yo recuerdo uno enfrente del café de los cazadores. Estaba tirando y veo que sale uno del café de los cazadores
y me quita un tajo, me fui de tarde con un cohete, se lo puse así, digo, ¿qué? Y lo soltó, pero como, eso también pasaba, ¿eh? Como te descuidaras, salían y te quitaban los cajos, pues te das cuenta. También, anécdotas de esas nos han pasado, ¿verdad? A montones. El Pepín. Hasta que llegaran los cajones con las cadenas. Con las cadenas cogidos al suelo. Por culpa de los famosos Al Capone. Que robaban los cajones. Pero en plena corda, ¿eh? En plena corda y tenías que atarlos para evitar que te quitaran los cajones. Pero la cantidad de cajones que se han quemado También. por culpa de las cadenas que entraban por dentro. Sí, por eso yo esto lo diré. Es que yo cogí masilla, en este sentido masilla, y enmasillé todo por dentro los cajones para pasar las cadenas enmasilladas para que porque los cajones se te quemaban por el agujero que hacían las cadenas. Al moverlos se hacían más gruesos y entonces por ahí el cajón se hasta que Máximo Gascón encontró la cola adecuada que era inífuga para evitar que reventaran els caixons. Que bueno, s'ha suat moltíssim i s'ha parlat moltíssim en les comissions degut al cremat de caixons. I entonces, que si era la tapa, anem a reforçar la tapa, que si era la cola que no era inífuga, després cola inífuga, el caixó impregnat en una pasta adrede perquè no prenguera foc. Tot això ha sigut a base d'anys i anys i anys treballant sobre el tema i avui en dia no dic que estiga a la perfecció perquè sempre n'hi ha falles. Siempre se intentarà. Però s'intenta dins de la comissió tècnica de la corda aportar cada un la seva idea per evitar que n'hi hagi problemes. Como cualquier macho, una pregunta. Como cualquier macho, una pregunta. Com Paterna són pioners en agarrar més seguretat en cas que ens agraden i fem locures en els webs, quan s'ha començat a deixar de fer la peça per mesures de seguretat? Quan què? Se deixar de fer la peça per mesures de seguretat. No recordo jo això. No, en casa de l'abuela, quan... Les peces estaven allí i en casa Bufa. La cambra gran. En el balcoixe estaven les peces. Però no va ser per seguretat. Ahí, en la cambra estaven les peces. Va ser I d'ahí se l'anava traient i enganxant. Va ser perquè la peça ja... Els coets que eren baix, la peça ja no feia res. I era un cuento desde la peça no tenia ja ningún valor. La quantitat de coets que se estaven tirant al carrer. La peça tenia el seu valor en el moment que per baix havia por de foc, i la peça. Però el que diu el meu amic Huguet és que després ja havia molt de foc i la peça no se li donava importància, perquè havia, és això el que vol dir. Però és de veritat que això que se feien dos cordades així en Paterna? Bueno, la cordada oficial i després... No, perdona, no. Dos cordades oficials. No. Se va fer un any... La del Sant de la Pedra i la del Cristo. No, però així s'estan referint a... No, que referint a Ixa. A la que feien també els que anaven a la mili i tot això, no? No, la que feien els infadrins i els casats. Els padrins, exactament. Jo no me'n recordo mai. Això era antes que això, però dels Sants de la Pedra eren també una claveria. I eren tots padrins. I entonces feien la festa i anaven de picotillo ells i els del Cristo. Això va ser en 1932 o 30. Mon pare va fer la festa eixa dels Sants de la Pedra. Estàs parlant de l'antigüetat personificada. Davant de vosaltres. Los solteros del pueblo hacían la fiesta a los santos de la piedra. Andoni Serén. Que Antoni Serén. Esa hacían los solteros. Y eso lo hacían también una cordada y un pasacaballo en cohetes. Y iban de picotillo ellos y los clavarios del Cristo. Por eso hay un cohete aquí
de mi padre, que aún lo conservan, está un poco deteriorado, pero aún se conserva. De los de Lugo, que entonces les ponían el nombre y todo, cada uno, el cohete suyo. Sí. Y ese aún lo conserva mi hijo. Yo, por lógica, por razones de problemas, la crisis también existía, pues los solteros menos poder adquisitivo, pues desapareció la fiesta y siguió los hombres casados, que es lo que más poder adquisitivo tenían. Però jo volia fer-vos una pregunta. Que falta la meva companyera. Jo volia veure quina emoció haveu tingut vosaltres quan vos cridaven per fer-vos l'homenatge que vos tenen a la plaça. Bueno, yo sí hablo tal vez por el trofeo que me disteis. Pues yo, con alegría. Lo he comentado muchas veces con todos vosotros y creo que en mi vida he sentido una emoción tan grande. La prueba está que lo he repetido en la radio también. Es la única vez en mi vida que no sabía ni leer lo que tenía escrito. Las lágrimas las tenía ahí, ya me estoy emocionando. Tenía a Luis delante de mí. Yo creo que es la única vez en mi vida, porque haciendo teatro se me acababan mis actrices que me comía sus papeles y todo, que no sabía ni hablar. Me quedé sin palabras. Y yo os lo digo sinceramente, creo que en mi vida he tenido muchas vivencias, pero como ese día, lo repito y lo repetiré. Ahora me estoy notando que me estoy poniendo los pelos de punta. Como ese día, nunca. Por mi parte. Cosas así no salen todos los días. Que te digan eso es muy importante, porque francamente no sé, creo no merecer, por ejemplo, en ese momento piensas, yo creo que no me lo merezco, que hay muchos más, pero en fin, te designan así y yo muy honroso, en fin, y aquí me he criado con todos en este sentido y he amado lo que aman ellos. Amé el fuego desde muy jovencito, porque entonces empezábamos muy jóvenes. Entonces, la cordera, la pesa, no, la más dura para nosotros, pero además pues había muchos cajones. Hoy en día ya, en fin, ya se ha hablado tanto de la corda, pero para mí me parece un poquitín masificada, o sea, es demasiada gente. Francamente, el día que César me comentà de tirar la pesa, jo li vaig dir que per problemes, diguem-ho en plan de broma, sexuals, és dir, físics, no podia, per culpa de la diabetes, sabeu que qualsevol cremar és més fotuda de curar. A mi me passava el mateix que a Pepe Huguet. Se me ficava un nuc en la gola que no podia parlar. Sobretot a veure al nostre amic i a la seva germana, a Pepín, a Severino, a este altre amic, a Pepe Huguet, a tots vosaltres, veure-vos allí, va ser tal l'emoció que paraules no m'eixien. I això que les tenia escrites, però les paraules no m'eixien. Jo diria, Nostre Senyor, que me done paciència y que el Cristo no se enfade, si no soltaré algún taco y no es el moment. Però, sincerament, no sabeu l'alegria que mos varen donar a tots vosaltres. O sigui, va ser un acte fet des del cor vostre a persones majors. I això, per mi, el que valoreu a les persones majors té una importància tremenda, perquè el que no valora als anteriors no se valora a si mateix. No, és correcte. I jo crec que vosaltres heu sabut valorar molt, no, moltíssim a les persones majors. I per mi això és digne d'admiració totalment. Per tant, jo l'únic que tinc que donar-vos són les gràcies i donar-vos un aplaudiment ben fort. Ahora, Severino, la teva opinió? Què vas sentir? I què vas sentir quan estaves passant la peça? El què? I què vas sentir? Quina emoció vas sentir? Quan? Quan vas passar la peça? Hombre, pues tú me dirás. Anava jo No podía,
anaven els capitans. Perdona, jo m'he donat la impressió de que vosaltres l'heu passat i esteu tan agraïts perquè potser eren fluixets. Que ben segur que m'he de parlar. Jo pensava en estirar i enrotllar-me la tota. Jo pensava en tirar la terra i enrotllar-me la tota. Anava rient-me, però esforçat. Anava rient, però esforçat. Per a veure que ja feia tants anys que no feia aquest paperet i me dignaren, me criaren perquè ho fera. La il·lusió més gran del món. I vostè, senyoret, a veure el xiconino? Pues jo recordava molts moments Això dic jo. no eren iguals però eren pareguts els que teníem els cuers per els peus i això pues m'halaga molt. I Pepín? Què sentí Pepín? Jo, tot. Ja ho han dit tot. Así tot el poble sap el que es l'acordar. Pues a mí me pareció una cosa muy grande porque eso recordaba los tiempos pasados cuando se hacía y que lo habían quitado ya. Y entonces volvió a hacer eso, pero aquí en la plaza. Pero yo lo veo, fue un acto muy bonito. Muy bonito. Y hubo mucha gente que decía, esto no lo debían de dejar, no debían de dejar de hacerse, debían de continuar. Debe de ser el cor en la mano, cada uno de vosotros. Con todo el que me parla, tu a començar a fer. A més de més jove, realment, quan entrau al carrer Major, a cremar cuells de la corda, quina sensació teníeu? Pues ese día estabas todo el día de diarrea, la primera. Y hasta que comenzaba la corda y te calfaves un poquet, ja t'ho tiraves tot per damunt, t'ho tiraves d'agrapar per damunt, anaves ja millor. Però aquest dia, parle per mi, anaves tot el dia en diarrea i tensions. Era una cosa molt sèria, era molt sèria la cosa, que és pólvora. I és que va estar feliç de la pólvora, mos ha costat de recuperar-se un tot, molt de pus i molta merda. Yo no, yo el aspecto de esto, yo verdaderamente nervioso sí, pero con unas ganas enormes de que llegara la hora de meterme allí, porque todos saben que cuando te metes dentro, solo estás como en otro mundo diferente. Te ves rodeado de fuego, no notas que te dan la somilleta, ¿no? Es algo, la emoción es tan grande que yo estaba deseando que llegara, porque creo que no habrá nada tan emocionante como estar dentro de una corda y verse envuelto en el fuego, ver cómo se quema un cajón al lado tuyo y te ves envuelto en llamas, un calor intenso. Yo creo que es una emoción que ni los que se tiran de los puentings, ni los que hacen todas las chorradas. Como entrar en una corda, la emoción anterior era ya, pero por emoción y por ganas de que llegara la hora. Maravilloso, extraordinario. Sobresaliente. Para mí, antes de entrar, desde lo duro. A ver si te falta algo, a ver si está, en fin. Siempre has pensado en que tenías que ir bien equipado y para que no te ocurriese nada. Hasta que no empezabas la corda, estabas pensando antes, lo que querías es que quedase bien, que no se te quemase el cajón. No tenías nada más que en mente que no se te quemase el cajón. Ir continuamente sacando y que no se te quemase el cajón. Ahora, cuando empezabas, habías sacado 3 veces, ya empezabas la emoción esa que te entra, es algo maravilloso. Yo quisiera que es una expresión, dicen que la pólvora es una droga, aspirarla de ella, ya entras dentro de ella y no puedes separar de ella. En este sentido, ya después, ya como si estuvieses por casa paseando. Sí senyor, aprovat. La sensació que dona l'entrar en la corda, dic el mateix que Antonio, te passes el dia anterior i el mateix dia en un dolor de cos que no t'ho pots ni imaginar. No saps si tens ganes d'anar al bany o si has eixit del bany. No ho saps. Hasta que no estàs dins. Quan estàs dins i es comença tot el follo, és quan et comences a donar-te compte de què és el que està passant. I té tan mala pata la corda que dura 21 o 25 minuts. Perquè quan estàs plenament
emocionat, tirant, disparant sense parar, és quan te veus la bengala, la mare que va, ja s'ha acabat, fins l'any que ve. Però saps que l'any que ve tots anem a tornar a començar un altre viatge i entonces te dona la il·lusió, la motivació de dir, bueno, ja queden 364 anys. Això és el més bonic que opina. Pel tirador, el més important és que quede ben acordat. No té que estar molt de rato així. No, que aguant, tens que aguantar. Que jo tinc el dia que faig Sant Vicent. No, pues Sant Vicent i Sant Martí, no? Pues ja dic que lo més bonico és tindre la il·lusió d'aixòs 364 dies que te falten, viure-los esperant-lo com el que espera Déu. Que això és el més important per un tirador. Severino. Home, jo entenc què vols que te diga. És un moment molt agobiat per la persona que entrem allí. Però és el que ha dit el meu amic, que segons conforme se va passant, lentament, i els segons te vas emocionant. I aquest tremolor que tens damunt de tu va desaparèixer. I quan deixes d'allí, dius, Déu, me guarda i que no m'ha passat res i que no m'ha cridat. Que és una emoció molt gran el voler entrar. Ara, que poguera jo tornar a entrar, entraria. Però ja no pot ser. Ara me toca a mi, no? Bueno, pues la diferència que jo trobo és que els cuers d'antes i els d'ara són molt diferents. Perquè resulta que antes aplegaves i en seguida senties l'olor de la brea, que estaven encolats i entregats. I entonces ja te fes l'ànimo de lo que era. I ara no fan olor de res, de cartó. Únicament quan te'n cremes ja notes l'olor, però si no, no. Bueno, total, que la corda paterna és un homenatge a la festa valenciana. És un homenatge a la comunitat valenciana per autonomia i que passa de pares a fills i de paterners a forasters per mantenir la tradició. Ara, és una cosa molt bonica, molt gran per nosaltres, per els comiters, que tenen una afició tan gran, i hi ha qui té molta afició i quan es comença la corda pega a fugir. Però aquesta afició, aquesta gana, i sent l'olor a pólvora i l'olor a fum, que emborratxa l'home i no deixa veure ni la llum. I això és una emoció molt gran que passa, ja ho he dit, de pares a fills i de paterners a forasters. Però aquesta afició i aquestes ganes de que es comença la corda és unes ganes que no saps per on ix. No saps per on ix, però quan es comença a sentir ja l'olor a pólvora ja emborratxa l'home i no deixa veure ni la llum. És una emoció